Avui Rodamont torna a estar de fira. Quan arriba aquesta època de primavera, són molts els pobles que diumenge rere diumenge, cap de setmana rere cap de setmana, organitza la seva fira. Si la setmana passada estàvem a Andratx, avui estem bastant a prop. Estem a Calvià. Aquí el dissabte i diumenge s'ha celebrat la 14a Fira Ramadera, Agrícola, Artesanal i Gastronòmica. Així que és el que vos convidam a veure els pròxims 28 minuts aquests dos dies de fira a Calvià. Carrer Major, hi ha les diferents parades d'artesans i aquí hi ha hagut una parada que molts ha cridat l'atenció. Posa Dulce Liaco i na Rosa Maria Pons, que és, crec, la propietari, mos explicarà un poquet què és. Evidentment, el nom ja mos senyala qualque cosa. Aquí hi ha una inquietud pels problemes de la gent celíaca, no? Exacte, de la gent que té problemes de celiaquia i d'altres tipus d'al·lèrgies. Tots els productes de l'estant són sense gluten, inclús un espai de producte mallorquí per promocionar el producte mallorquí, que també està investigat i és totalment sense gluten, i marques reconegudes dins Europa de productes sense gluten. I també tenim un apartat de producte fresc per la gent que a fira pugui poder menjar alguna cosa, perquè si no generalment no poden menjar res. Efectivament, també que malgrat Dulce Liaco no s'encarregui de fabricar, sí que aquí has fabricat qualque cosa, sí, precisament perquè aquests nins, sobretot perquè sol afectar molt en els nins, puguin venir aquí a la fira i menjar qualque cosa. Exacte, sempre duim pa, que és una de les coses que més difícil és de trobar, i qualque dolç, perquè pugui menjar després de dinar o les pugui fer ganes. Per cert, veiem que és una botiga online. Sí, actualment és una botiga online, perquè vam mirar d'obrir tenda en el carrer, però en el moment econòmic no és molt inviable, llavors hem començat online i no descartam obrir portal obert. Per cert, això ha sorgit, Rosa Maria, precisament perquè aquest teva tens aquest problema. Exacte, des que el meu fill, el primer fill va néixer, li van detectar en els 2 anys, però va tenir un any que el nen s'anava fonguent i era perquè era celíac. I arrel d'això, de cuinar i de provar, perquè sempre m'ha agradat molt, doncs vaig començar a investigar i a mirar que hi havia pocs productes aquí a Silla. I vaig pensar, doncs, obrir i d'un més mercat. I tinguéssim més productes a disposició i no tan poc per escoll. Abans de veure aquests productes dels que parlaven, que tu has precisament fabricat específicament per aquesta fira, no fa gaire que existeix Dulce Liaco, no? No, des d'octubre passat, octubre 2012. Han començat també a fer fires perquè la gent mos conegui, mos trobi, i a més sense fira mos podem moure per tota Silla. Bé, ara aquí veiem aquestes urnes amb aquests productes dels que parlava, veiem magdalenes, veiem pa, veiem coques. Quins ingredients duen? Exemple, resumint, evidentment. El pa du farina de llentia, farina d'arròs, farina de maïs, farina de ciuró i farina d'arròs integral. El que és el pa dolç és un pa nou que he fet, un pa d'espicis, i du farina de tef, que té moltes propietats, farina de mijo, farina d'arròs i farina de patata. La galleteta també duen farina d'arròs i farina de maïs, i bueno, ara estan investigant noves farines, nous cereals que tenen moltes propietats, perquè és molt important per celíac cobrir les necessitats d'alimentació. I doncs, Rosa Maria, nosaltres t'agraïm que mos hagis atès. És inevitable
que t'han fet publicitat, però jo crec que hi ha molta inquietud en el carrer de problemes especialitats i pensaven que aquesta entrevista era indispensable com a document i no tan sol per la publicitat, que, escolta, si t'han donat una mà, ja està molt, bé així. Moltes gràcies, eh? Perquè sempre va bé. La setmana passada ja mos trobàrem en Joan de Can Batlí, de Porreres, a Andratx, però quan hi anaren tenia una feinada, estava per la gent, no el varen poder entrevistar. Però avui sí, avui l'hem aglapit. De moment, la gent encara no ha arrembat cap aquí, així que li podrem parlar amb ell. Joan, què tal? De fira en fira, suposo, no? Sí, bon dia. Quan no anem de la part del mig de Mallorca, a les voreres, aprecien molt el gènere nostre i anem de fira en fira. Sí. Ara avui toca Calvià. Bé, dimos, quan t'has dit el gènere nostre, quin és el gènere nostre? Perquè el que ven són diferents marques, sí, diferents productes i diferents artesans. Sí, jo quan dic gènere nostre és quan feim feina als pallerors. I ja dic com si fos meu, perquè com que tractes amb aquesta gent, i no, si hem de donar una grapada de merda de domàtiques, te les donen. Hem de porar per donar a tastar vi, també te donen dues botelles de vi. No, no és problema això, per ells, el formatge igual. I coses que podria haver a Mallorca no hi són, m'agradaria que hi fossin, però ara que formatge de cabra, sí, és del Pirineu i és medalla d'or, i llavors n'hi ha de Roman i Cremanchego, o de Gua, i això ara poguessin fer un formatge de cabra, per exemple, a la Serra de Tramuntana, en aquests alemanys que sobretot no ens dediquem molt al turisme, sí, això seria fabulós, seria una cosa molt bona per mallorquins i per jo. Per tant, Can Batlí treballa amb producte artesà mallorquí sempre que pot. Sí, el que sí feia vosaltres és la tomàtica seca. Sí, feim un pot de tomàtica seca. Sí. També... Per cert, me deixes que em provi sí, alguna? Sí, bé, me'ls compte. Sí, allò venga, sí, posa'm un pot d'oli. Per cert, Joan, per què se sol utilitzar aquesta tomàtica? Se menja tota sola com a aperitiu o també s'utilitza per cuinar? La domàtica seca n'hi ha que la poren dins d'una pizza, dins d'una ensalada fresca, sí, però això hem d'anar en compte de saber. Això se fa un temps perquè no hi havia galeres i tu que teva l'ha fet igual que jo. Empotàvem la domàtica en remull d'aquesta empotada i llavors aquesta altra la feien seca. I així, en hivern, quan s'havia acabat la domàtica, perquè ara menjant domàtica a tot l'any, sí, i antes era una manera de conservar la tomàtica. Per cert, Joan, dona'm, no me deixis en les llanes, dona'm aquesta tomàtica que m'has dit. Ja ho sé, que si, Joan, tu no estàs avasat a xerrar amb el micro, t'has passat aquí xerrar i servir no podria ser. I doncs, vinga, la tastarem, perquè això sí que és una cosa que la gent, quan se surt dels pobles, però és que això ja no existeix ni se fa, no? Que se pensa que són proves torrats. Ja bé, la provarem. Sí. Yes. Això és una cosa, realment, que qui no l'ha provada no ho sap. Això, jo li dic, un pot de formatge, un pot de domàtica, 4 olives, una botella de vi, i llavors és, jo que sé, un pot de sopressada, mesclar aquest guts, un pot de covent, un pot de formatge, mesclar aquest guts, per jo, millor que un hamburguer o una pizza. Per jo l'he provada, però la m'acabaré. Moltes gràcies, Joan. Ara han trobat una parada, se diu Natural Felt, llana de ses illes, i evidentment veiem gent que fa feina. Són dues argentines, una que viu al Consell ja fa temps, mos deia 10 anys, que és Eugènia, i a l'altre costat tenim na Flàvia, també fent feina, també és argentina, però fa menys temps que és per aquí, i no sé si hem de xerrar amb ella, canviarem d'idioma, però bé, Eugènia mos ha dit que mos entén. Eugenia, mam, ¿qué estás fent? Evidentment, xerram de llana, però què sí. Estàs fent ara? Ahora estoy hilando, estoy haciendo hilo para luego hacer algún chal o algún jersey, lo que, bueno, lo que nos apetezca luego. Sí, perquè Eugenia mos deies que no estàu fent cap demostració perquè la gent ho miri, que clar, que la gent ho mira i li agrada, però no és demostració, això. No, esto es feina, totalmente. Sí, no, estamos trabajando, aprovechamos el tiempo y bueno, y vamos haciendo, aparte porque nos gusta estar aquí demostrando. Ahora subiremos a la plaza cuando estén esquilando a lavar también la lana. Porque bueno, hacemos todo el proceso. Y bueno, y estamos luchando para conseguir montar aquí en la isla una planta procesadora de lana para que la lana se deje de tirar y para que la lana se deje de mal vender fuera, ¿no? Queremos pagar un precio justo a los criadores para que puedan al menos costear el precio de la esquila y todo esto. Y bueno, y nosotras montar una planta procesadora, ¿no? Aquí hay un mercado bastante importante en la isla de lana, aunque no lo parezca, y nada,
Sembla molt interessant, a més, el pagès, vull dir, el llanader, el ramader, molt de pit ha de tirar la llana. Sí, i les cuesta mucho reciclarla, ¿no? Porque como es ignífuga, ni siquiera la pueden quemar, o sea, la queman, pero con una dificultad increíble, ¿no? Uh-huh. Y claro, nosotros lo que queremos es que dejar que se tire una materia prima tan rica como es la lana, Y utilizarla, porque nosotros todo lo hacemos con lana de aquí, de la isla. Entonces es un producto totalmente bueno, natural, terapéutico y se está tirando sin ninguna necesidad, ¿no? ¿Está funcionando el negocio o cuesta arrancar ahora, Eugenia? Cuesta un poquito, ¿no? La crisis nos afecta a todos en cierta manera y claro, y el producto justamente es un poquito más caro porque nos falta la planta procesadora. Nosotros hacemos todo el proceso a mano, el lavado a mano, el cardado lo hacemos con esta máquina. Y claro, con esta que tiene Flavia, ¿no? Exactamente. Y lleva mucho trabajo, lleva mucho, mucho trabajo. Realmente ahí tenemos una manta encima de aquella silla y estuvimos 10 días trabajando para hacer esta manta. 2,40 m x 2,20 m, una pieza esta, única. Esta que tenemos allí, ¿eh? Sí. Y es una pieza única y hemos estado 10 días entre la clasificación de la lana, el lavado, luego cardarlo, luego montar la pieza, imagínate, una pieza gigante y bueno, y trabajamos en casa, no tenemos un taller así específico, trabajamos en casa, entonces todas estas cosas encarecen, ¿no?, un poquito el producto, pero bueno, tenemos que cobrar nuestras horas de trabajo, pero igualmente a la gente le gusta el producto, sobre todo los alemanes valoran mucho, ¿no?, el valor de lo natural. De son la los que aún tienen dinero que lo pueden pagar. Sí, ¿eh? vaya. Eugenia, tú nos has hablado de trabajo, ahora una sola pregunta a Flavia de política. ¿No eres monárquica? No. Lo digo por el trabajito de lana que lleva. Pero estoy en un lugar donde se festeja, yo lo respeto, ¿no? No, sí, me parece bien respetar, pero... ¿eh? En absoluto, no somos monárquicos. Vale, yo no daré mi opinión porque no es el trabajo. De política de mi país, y que no hablo. Muchísimas gracias y suerte, a vosotros, Perquè aquesta fira se pugui dur a terme, hi ha molta gent que fa feina, però el cap visible és aquesta persona que ens acompanya, en Miquel Bonet, que és el regidor de Calvià Vila, que de qualque manera ets el darrer responsable, valgui la redundància, per donar responsabilitat de que això vagi bé. Així és. Feina en dur, perquè des que abans de fira fins l'any que ve es pot tornar a posar, perquè s'ha de fer una selecció d'animals, de mostres, s'ha de fer selecció de parades d'exposició i tot ho feina. Per cert, Miquel, l'autèntic nom d'aquesta fira és Fira d'Oví i Caprí de Calvià. Em dic que donau, no se sol fer a moltes fires de Mallorca, em dic que estàvem damunt que de falta donant uns premis, morfològics. El que premiem és que la gent que té explotacions agrícoles pues, tingui la voluntat de tenir animals selectes, animals de raça mallorquina, que no se perdi aquesta raça. Això és el que a nosaltres ens interessa i per això donem aquests premis. I per això, ahir vespre dissabte, hi va haver una torrada de xot calvianer. Ahir vespre hi va haver una torrada de xot calvianer, amenitzat per música nostra, després, que realment va ser un èxit, perquè havíem nosaltres preparat per unes 1.200 persones, i se va acabar. Varen fer net. Supos que el bon temps que ha acompanyat ajuda. És el liant més gros que té una fira. Si la fira té mal temps, no hi ha fira. Els problemes són aquests. En so temps no m'ho hi poden posar, però estàvem bé quan m'ho acompanya. També hi vespre hi va haver una ballada popular. Música nostra, i la veritat és que la plaça Nova, que és un lloc bastant gran, va estar de com a com. Idò, res, Miquel, nosaltres t'agraïm que mos hagis donat quatre fites de lo que és aquesta fira i continua voltant. L'únic que sí m'agradaria afegir és que crec que som la fira en quant a mostra d'oví i cabrón més important que hi pugui haver dins les illes. Només per la quantitat, perquè si pugeu aquí dalt a veure els corrals, veureu que hi ha més de 200 animals d'exposició. Uh-huh. I 40 explotacions hi participen, és a dir, que és la fira d'oví i cabrí perquè ves. Sí, sí. Efectivament, ho poden constatar i a vegades la gent se pensa que Calvià tan sols és un municipi turístic i aquí se comprova que no és així. Nosaltres tenim, Calvià és un municipi turístic, la costa que tenim la tenim i ben agraïts de tenir-la, però el 70% del nostre terme és rústic, és agrícola. I aquí, perquè hi ha molta gent que no ho sap, perquè me'n mira com a turisme,
però aquí el Vià té un censo d'animals d'ovella, d'aquest d'ovella, de més de 5.000 animals. És a dir, que el censo que tenim és molt important dins illa. I això molt de pagès i ramader darrere. Els pagès i ramaders són els que fan la feina. Aquí venen a esposar i quan venen a esposar aquí és perquè cada dia, durant tot l'any, han hagut de fer feina per aquests animals. Mm. Perquè un animal no és com una persona, l'has de cuidar cada dia. Mm. I ara, Miquel, l'ho dit, gràcies per atendre-nos i que passegis i t'ho passis bé a la fira. Gràcies a vosaltres per venir i espero que vos ho passeu tan bé com nosaltres en aquesta fira. Gràcies. It takes a long time. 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 A la plaça de l'Iglesi s'ha organitzat una exhibició de tonda d'ovelles. Tenim en Pedro Morell, és de la Pobla, sempre ha estat de vora el món de la pagesia, i bé, ha vengut a fer, Pere, aquesta demostració, però tu t'hi dediques durant la temporada, no? Durant la temporada d'estondre vaig ajudar amics meus i coneguts a tondre amb màquina, sobretot, i sempre cada tosa faig un parell d'ues embestidores per conservar la tradició de... Sí. De tondre amb bastidores. Sí, perquè ho sol fer amb màquina quan s'hora de fer-ho durant la temporada. No? Normalment se sol fer amb màquina perquè no és viable fer-ho amb bastidores, però amb bastidores les dues queden molt ben dibuixades i fan més planta. Per cert, quan és la temporada? Hombre, això quan comença a fer calor, a partir de final d'abril, principi de maig, i tot en maig i juny se sol tondre les dues. I conta-me'ls, com ha estat això de que en Pere un dia va decidir dedicar-se en això malgrat només sigui per temporada? Hombre, jo sempre he anat darrere el meu predí i el meu tio a ajudar-los a tondre, i vaig començar a tondre en màquina, i veient qualque pagès major i tot això que tenia en vestidors, vaig dir això no s'ha de perdre, i em va fer ganes conservar el tondre en vestidors. I l'animal, ben que no li queda més remei que contar que una bona estona, mentre se fa la feina. Ha de contar fins que cami. No pot dir res, està fermada i ha d'esperar. I de res, espera, continua, que també ben que la gent li agrada veure-ho. Sí, eh? Sí. Gràcies. D'acord, gràcies a vosaltres. Ara mos hem aturat en el Trinxet, un cafè d'aquí de Calvià, i mentre el cuiner està fent unes migues, nosaltres entrevistarem en Ariel Alfonso, que eres el propietario. Sí. Supongo que un día como hoy, donde se reúne tanta gente, además el día acompaña, el negocio lo nota, ¿no? Sí, por supuesto. En los días claves estos y muy especiales, pues se agradece que la gente se mueva, que salga, que participe, y sí, se nota mucho en el trabajo. O sea, que a ti no te iría mal que cada domingo haya una fira. No, la verdad que no. Al contrario, sería muy bueno. ¿Qué pide la gente en estos momentos que se paran las terracitas, en las mesas? Bueno, nosotros tenemos un bar que es de tapas. Continuamente, nosotros es una cosa de que día a día tenemos tapas. Y bueno, y hoy incrementamos una tapa extra, como por ejemplo las migas o por ejemplo el frito mallorquín, que no es habitualmente. Pero sí, se pide muchas tapas, sí, la gente está pidiendo mucho frito mallorquín, muchas tapas. Pues nada, Ariel, nosotros queríamos la representación de una empresa de restauración, en este caso, que hoy nota la afluencia de gente, y de alguna manera tú representarás a todos los demás, que evidentemente un día como hoy lo notan. Sí. Muchísimas gracias, que pase esta señora, porque además tiene algún problema de movilidad, le disculpamos que haya pasado, no faltaría más. Pues nada, te dejamos trabajando, que gracias a Dios tienes trabajo, y muchísimas gracias por atendernos. Muchísimas gracias a ustedes, ¿eh? Hasta luego. Gracias, hasta luego. Ens hem trobat en Antoni Bon Jesús, de Sant Ferriol, que bé, fa cosetes realment, mos ha cridat l'atenció. Quin material utilitzes per fer això que ve? Bé, sobretot mem, aquests molins, per exemple. Això se fa amb pedra artificial, una mescla, poses una mica de picadís, pol de mármol... Sí, perquè quasi per el marès. I dones la textura de marès de Santanyí, perquè se posa ciment blanc i dones la textura com si fos marès. Però això se diu pedra artificial. Correcte.
I quin temps fa que t'ho dediques a això? Perquè no és la teva professió, en principi, no? Això és el meu cunyat que me va ensenyar a fer de coses d'aquestes. I això, la tècnica, com pot veure aquest d'aquí, que se feien les rajoles antigues, que se diu... Que morters. Que té verd i tot això. Sí. És una mescla que se fa i és el que deien les rajoles hidràuliques. I amb aquesta tècnica pues, jo he fet tot l'altre. Faig motlles i llavors vaig fent... Home, les escales de fusta són d'oestre pur. Per penjar... Me'n van comprar moltes per posar les claus a l'hotel d'agroturisme. Està bé. Per cert, quin temps fa que t'hi dediques en això? Més dels anys. Sí, no, no és que sigui una cosa que t'ha de jove. Jo només vaig de fires. Faig les fires i faig això i no m'ho dic res més. El temps perdut, ara que meva faig un pot de verdura ecològica, m'ha vist d'això i quatre coses, i això ho faig els vespres. Entenem que, per tant, tu ets un de tants que està a l'atur i t'ha hagut d'espavilar de qualque manera. D'espavilar de qualque manera. Sí. Home, i ara de pas, els ajuntaments ens donen moltes facilitats. Moltes facilitats. Entre cometes. Entre cometes. Han pujat lloc, han pujat puesto, mos demanen a tots seguro. Sí. Dic que ja me diràs, per tant vas a fer una fira per fer 20 euros i anar de pagar 100 o 100 i pico, tot és el negoci. Amb una paraula, tot són ajudes avui en dia que se necessita. Sí. Només traves. I això que ja no som d'aquest partit polític, jo, perquè si arribes a ser d'un partit polític... M'estim bé no xerrar de partits polítics. Saps el d'en Ratzinger, tu, o no? No, compte. En Ratzinger ja et dic que quan sa mare vol venir a viure a Mallorca, l'han de crucificar com el bon Jesús. El bon Jesús, quan va morir, el van posar un lladre a cada costat. I quan que a Mallorca en tenim massa de lladre, ja. Queda dit. Mira que fa anys que feim fires, per una sèrie o per una altra, un temps, aquella sèrie de gent dels nostres pobles, i mos trobàvem coses que no mos trobàvem mai. Avui tenim en Tomeu Pons i en Paco, que el tenim per allà també fent feina, que és un altre d'aquests casos que te trobes, que degut a que fa 4 anys, que ara en l'atur s'han de cercar la vida. I en aquest cas, Tomeu, vàreu decidir tirar cap aquí. Brodats, sí, punt mallorquí... Punt mallorquí, punt de palestrina, i diverses tècniques de brodat. Però, i ho havíeu fet mai? No, perquè varen començar com a hobby a canostra, així ens segur a fer coses, i ho fem a ratos libres. I mos dius que no teniu un local, que feis fires, eh? Feim fires i mercats. No tenim tenda, ni local, ni res. La darrera fira que havíeu fet, abans d'aquesta, havíeu fet ja... La setmana passada, la d'Andratx, vàrem fer. Mira, no els érem i no te vèrem. La setmana passada vàrem fer la d'Andratx. Feim-se de Sant Eugeni, també, i anam. I va bé? La gent respon? Bueno, no, la gent li agrada molt, però ara... No hi ha duros per aquí estar. No hi ha d'obres. Aquesta tela que tenim aquí, que en Paco m'ho ha dit, l'heu de mostrar, què té? Aquesta és de fil. Li diu, perquè el que va millor per fer el mallorquí és que sigui tela de fil. S'empleen de tot, s'empleen lonetes i s'empleen de tot. Però aquest, no, l'ha brodat en Paco perquè ve el brodat, perquè el brodat també és molt guapo, aquell brodat. També feis, a part de que va la feina, perquè aquí veiem que teniu, per exemple, allà tenim l'escut del Barça, aquí tenim un any, l'escut del Mallorca. Un coixí, i això la gent s'ho du, la gent que sap brodar, s'ho du al mercat, per brodar ells, casa seva. Per tant, ho han dit bé, feia la feina acabada i també a mitges, diguem. A mitges, la gent s'endur dibuix i ho broden. I del resto meu, només te desitjam que aquests 4 anys que dues a tur t'hagin servit per aprendre molt i que això te serveixi per tirar endavant. Per almenys seguim endavant i per menjar, almenys. Poden seguir menjant i pagant deutes. Exacte, que no es poc. A la 1:30 de diumenge comença la mostra gastronòmica i, clar, els restaurants que han vengut en aquesta mostra, com podeu suposar, ja estan fent a menjar, perquè després no es tira llest. Tenim amb nosaltres en Alberto Barcel, que és un dels propietaris del restaurant Son Bugadelles, que està en el polígon de Son Bugadelles, i mos deies, Alberto, que estàs preparant unes paelles, no? Sí. Per quanta gent creus que no es fas fent? O per quanta gent no estàs fent? Cada paella de 50 persones podremos hacer a lo mejor 6, 7, 8 paellas, depende, de la gente. Sí. Y del tiempo que no te haces, claro. Por cierto, el temps, vull dir, avui la gent no fallarà, eh? No, espero que no.
I el preu, què tal? Bé, cobramos 6 euros por ración, raciones generosas y mira, la gente, cuando venía el año pasado, estuvo muy bien, muy alegre, compramos bastantes raciones y fue muy bien. Quin material duques? Quin tipus de paella és? Què du? Quins ingredients té? És paella mixta, lleva gamba, patas de cangrejo, almeja, mejillones y carne, como es pollo, conejo y costilleja, y son unas verduritas, claro. Per cert, veiem a sa família, perquè és una empresa familiar, hi ha germans, cunyats, dones, home, vull dir, estan fent feina, veiem. Todos familia. Está mi madre, mis hermanas, mi cuñada, bueno, mi cuñada y mi mujer. Está bien. Tenemos hasta mis hijas trabajando, sí. La hija de mi hermana, bueno. Soy gente joven, pero ya hace 12 años que tenéis el restaurante. Sí. Pues nada, Alberto, te desitjam moltíssima de sort, que tingueu un bon dia, que la vostra paella triomfi i vos dugui clients, que cap a la fi suposo que és el que cercau, no? Sí. Lo que busca es tener más clientes, más gente y, bueno, que vaya funcionando. Ha habido sort. Muchas gracias. I aprofitant aquesta fira, s'ha duit a terme, s'està celebrant, de fet ara veus imatges, la primera prova puntuable pel campionat de Balears de Cants Pastors. Tenim amb nosaltres en Guillem Lliteres, que és un dels participants, però bé, de moment està participant en Miquel Adrover, que és el president de l'associació de Cants Pastors. Exactament què és el que heu de fer avui? Nosaltres aquí venim a mostrar el que són els cants, fem la primera actuació és fer les banderes. Llavors les hem de passar pel portell, i en casa fèiem les banderes, el círcul i el portell, poden passar a la segona prova. La segona prova se conté només d'entre-les a dins el corral, estia i torna a l'estrem. És el que està fent ara, intentant en Miquel. Sí, el que està intentant ara en Miquel a fer entrar les ovelles al corral i treure-les. Això és perquè la primera prova l'ha feta bé. Si ja no fan la primera prova bé, el que fan és ja no anem a la segona. Quin tipus de cales és que utilitzem? Això tenim el boarding cales. Boarding cales, de les bandes d'Escòcia. Això són gestants més ràpids i més tot. Hem provat els mallorquins, però són lentos, estem mallorquins, són molt lentos. I només ens donen 5 minuts i què hem hagut de fer? Com els tibets de carrer, les carrasses que facin molta de vida. Així és. Per cert, el que m'ho crida l'atenció és veure que són cants que com més anys tenen, més poden fer millor la feina, no? Un cant més o menys per sabó ha de tenir 4 anys, de 4 anys per amunt. Els altres temps són cants molt tendres, són cants que necessiten ensenyar això. Ja no tenen tanta de corriera, saben més la veterania de posar les ovelles a dins el corral i tot això. Que ha de tenir 4 anys, per anar bé. En cas que aconsegueu totes les proves, supos que la mira és que s'ha estorbat menys de fer-ho. Menys temps, exacte. Quan superen totes les proves, mirem, hòstia, menys temps empleat. Com dus el concurs, tu, de moment, avui? De moment, molt bé. Molt bé, sí. Tenc dos i, més o menys, marxen. L'any passat vaig fer segon de campió de Balears, ara en tenc dos. Vaig anar a Sant Mestí, vaig fer segon, ara avui no sé què faré. Enguany, ara veurem, quan és el primer concurs, i ara no poden dir fins que hagi acabat. Amb acabat ja sabrem a veure com... I de vinga, sort el que queda avui de concurs. Sí, ara mateix el concurs s'han venjut, i en xutes el millor. Deve tenir 5 anys, ara. I ara comença a anar bé. I de vinga, sort, Guillem. Gràcies.